Estem a la plaça dels Rasos, a l'aparcament, també anomenat la Creu del Cabrer, i ens disposem a fer una ruta interessant pels Rasos de Peguera. Sortim de la plaça dels Rasos a les 9 en punt del matí. Anem pujant per les antigues pistes d'esquí. Anem pujant per les pistes del que havia estat l'estació d'esquí dels Rasos de Peguera. Aquí tenim una bona panoràmica de la Catalunya central, des de Solsona fins al Vallès Oriental gairebé, perquè es veu Montseny al fons, a l'esquerra. I aquest cim d'aquí davant és el cim d'Esteve. És un cim molt emblemàtic dels berguedans. Estem molt a prop del Pedró, el primer cim d'avui. Aquí tenim una bona panoràmica amb el Port del Comte, la Serra del Verd, el Cadí, en Sija. Aquí davant el segon cim que farem avui. I aquí tenim ja quasi bé dalt el Pedró, que és aquí, al mig d'aquests pins d'aquí davant. Seguiu les fites. Estem arribant al cim del Pedró. Aquí ho tenim. Aquest és el cim del Pedró. Bon dia. Un cim voltat de pins. Ara ja hem deixat els plans del Pedró i estem baixant cap a buscar el Coll de Tagast. I mira el capital, oh! Ara som al Pont de l'Orri, aquí davant, que es veuen unes antenes, és el Roc d'Auró. Estem prop del Coll de Tagast, ja. Arribem al Coll de Tagast. Està tot verdíssim. Aquesta és la vista que tenim des del Coll de Tagast. Aquí sota el santuari de Corbera, la Figuerassa, Carau. Bé. I venim d'aquí dalt, que era el Pla de l'Orri.
baixant el grau de desgast. És un tram d'uns 200 metres, però que per seguretat val més fer-ho a peu. Arribem a la font de Tagast i ja hem baixat el grau. Estem a l'indret de la font de Tagast. Baixem d'aquí dalt. I ara el camí ja sembla que planeja més cap a Corbera. Aquest caminet de baixada és un brívol i molt bonic. A poc a poc ens anem apropant Santuari de Corbera. Venim d'aquí dalt, eh? Tot això d'aquí dalt venim. Ja som al Santuari de Corbera. Hem fet una bona baixada des del Coll de Tagast. A part del primer tram, el rest és tot ciclable. Arribem al Coll d'Oreller. I ara anem cap a l'Estany. Arribant a l'Estany. Aquí davant, enlairada, ens queda la casa de l'Estany. I ara hi entrarem a la Clotada, on hi ha la petita bassa que dona nom a l'indret, com si fos un estany. Estem resseguint el gran pla de l'Estany. Abans de ficar-nos a la Baga de Peguera. Hem fet una parada tècnica al costat de l'Estany. Aquí al fons de la casa i aquí al mig d'aquesta herba la poca aigua que queda de l'Estany. Deixem el pla de l'Estany i ara hi anem per endinsar-nos cap a la Baga de Peguera. Estem a la Creu de Nou Comes. A l'entrada de la Baga de Peguera. Iniciem la Baga de Nou Comes. Camí fresc i ombrívol que s'agraeix molt en aquestes èpoques de l'any, que fa unes bones calorades. Estem fent el tram de l'antic camí que de Berga anava a Peguera. Estem a punt d'enllaçar amb el camí on passaven les vagonetes i les mines procedents de Peguera. El Jordi, amb un petit problema,
però com que és un manetes, ho tindrem arreglat amb un twist plus. I aquí sota hi ha la cruïlla per on venia la via de vagonetes procedent de Peguera cap a Baix a Fígols. Ara ja estem en el tram de la via de vagonetes, del que havia estat la via de vagonetes. Arribem al túnel de les Graus. Uà, cap dintre! Una forjada del tipus. Estem passant per cada lloc. Vinga, ja som de dalt. A poc a poc ens anem endinsant cap a la vall de Peguera. Estem a la Planelleta i aquí trobem el camí que ve de Cercs. Això s'anomena el portal i aquí deixem la pista i provarem de pujar a Peguera pel camí vell. Aquest era l'edifici de la cantina de les mines. I aquí la vaga de Peguera. Anem pujant cap a Peguera. Ja tenim les cases que queden del poble de Peguera. Bueno, superat. Tenim tres més. Aquí sobre ja tenim el poble de Peguera. Arribem a Peguera. I entrem a prop de l'església de Sant Miquel. Al fons, la Serra d'en Cija. Hem fet una petita amarrada
per poder venir a proveir d'aigua a la bondosa font de Cal Coix. Els antics safretxos de Peguera. Rasos, però que aviat deixarem. Ja per aquí no s'hi treu a passar. Eh? El bestia no hi passa. No. Ja. Deixem la... la pista. Pedalant pels rasos de Peguera, que és una catifa de flors. Ara ja hem deixat la pista que ens portava els rasos i anem a buscar un collet que ens ha de portar cap a l'últim cim d'avui. Bon dia. Anem pujant cap al cap dels rasos. Una bona vista des del corral de Vallselluc. Amb la serra de Sige al fons. Aquesta és una pista. Per una bonica obaga de pi negre. És una delícia pedalar per aquests tocoms. Un bosc preciós de pi negre. Clapejat de pi roig. Aquest darrer tram deixem ja l'antiga pista i pugem prats amunt fins a arribar al cim, que el tenim ja molt a prop. Arribem al cap dels rasos. ...2.077 metres. El cap dels rasos de dalt. Ple d'arbres, que sí, no portes aquí una bona orientació, difícil de trobar-hi. Mira, aquí, sí que hi ha camí, sí, aquí, oi tot. Ja tenim el camí. El camí de baixada és molt bonic.
camí surt del bosc i arriba a la zona de prats que es coneix amb el nom de les Collades. Finalment, després de baixar un altre cop a les pistes d'esquí, arribem de nou al punt de sortida. Plaça dels Rasos. Ha estat una excursió molt bonica. Hem vist tot el que és més bonic que hi ha dels Rasos de Peguera i amb un dia excepcional. Una molt bona ruta.